La reforma constitucional, el canvi del model productiu i la llei de la infància han estat els tres eixos fonamentals del 5è Seminari de Govern Hivern 2018 de la Generalitat Valenciana, que aquest cap de setmana va concloure a Benicarló. Durant aquesta jornada també es va realitzar una avaluació del compliment de les cites traçades durant el passat seminari d'estiu realitzat a Ademús i van quedar establerts 5 objectius principals en cadascuna de les 10 conselleries per al proper semestre del 2018. Benvinguts a l'informatiu al dia Territori Sènia. És dilluns 29 de gener. Avui els parlem del seminari d'hivern del Consell de la Generalitat Valenciana que s'ha celebrat al Baix Maestrat, però també destaquem altres titulars importants de les nostres comarques. L'Ajuntament de la Ràpita ha donat llum verda perquè en un futur es pugui construir un nou hotel al municipi. El ple ha aprovat una modificació puntual del pla urbanístic en la zona de l'antic escorxador. L'espera s'ha fet llarga, però finalment l'església de Queretes ha tornat a omplir-se de gent durant la missa inaugural. La celebració ha estat presidida pel cardenal Juan José Omeya, originari de la localitat. Amposta ha estrenat aquest cap de setmana la nova unitat muntada de la policia local d'Amposta. De moment comença a galopar amb 2 cavalls cedits per la hípica Frisones de la Cruz. Continuen les celebracions del Sant Antoni a les nostres comarques. 6 han estat els municipis dels Ports i 2 els de l'Ebre que han fet la festa aquest cap de setmana. A l'Ebre han començat també les celebracions en honor a Santa Àgueda. La comarca del Baix Maestrat ha acollit aquest cap de setmana el seminari d'hivern del Consell de la Generalitat Valenciana, on s'ha avaluat l'acció del govern en els darrers mesos i s'han marcat els objectius per al pròxim semestre. Veiem quines han estat les conclusions d'aquesta reunió que va tancar amb la roda de premsa el diumenge. Durant la compareixença realitzada en el parador de Benicarló, van estar presents tots els consellers. El president de la Generalitat, Ximo Puig, ressaltava que la Comunitat Valenciana és la primera autonomia que fa una reflexió sobre la reforma constitucional. Com a govern plantegem el suport a una reforma profunda de la Constitució. Entre altres coses perquè les generacions que no han tingut l'oportunitat de participar en l'elaboració i de votar la Constitució puguen participar i votar finalment la reforma de la Constitució. Sobre el canvi de model productiu, va dir que aquesta no és una acció que es pugui decretar des del govern i ha de fer-se des de tots els actors que participen en el model econòmic. I el que anem a fer és plantejar-lo a la mesa de diàleg social, perquè efectivament aquesta és la proposta que el govern vol que se discutisca, però poden hi haver altres, i segur que hi haurà altres mirades molt importants, tant des del punt de vista de la participació empresarial com de la participació sindical. La llei de la infància és un altre dels aspectes bàsics per la Generalitat. El que volem és que el Consell també tinga permanentment una mirada posada en els xiquets, des dels xiquets. D'altra banda, la vicepresidenta i portaveu del Consell, Mònica Oltra, donava els resultats de l'avaluació del seminari d'Ademús. 88% d'objectius complits, 6% en execució i cap pendent. Com a conclusió del seminari d'hivern 2018, explicava que van quedar traçats 5 nous objectius en cadascuna de les 10 conselleries que han d'estar complerts per al proper seminari del Consell. Part dels objectius traçats són el desenvolupament de l'agenda per lluitar contra el despoblament, l'equiparació de la indemnització a les víctimes de la violència de gènere a la de víctimes de terrorisme, reforçar la inspecció per augmentar la lluita contra el frau fiscal, un pla per erradicar les desigualtats entre homes i dones, la recuperació dels serveis sanitaris privatitzats, impulsar el pla autonòmic de sanejament d'abocadors denominat Passeja, entre els quals es troba el tancament de l'abocador de Vinaròs en la primera fase aquest mateix semestre. El darrer ple del Consell Comarcal del Baix Ebre ha servit perquè el PSC presentés una moció per exigir el deute pendent de les escoles bressol per part de la Generalitat de Catalunya. Tots els grups que formen part de l'ens públic han votat a favor. Tot i això, durant la sessió, la presidenta del Consell i el portaveu del PSC han posat a debat el motiu pel qual aquestes ajudes es van retirar en el seu dia. El ple també ha servit per ratificar la sol·licitud de 2 nous programes per impulsar l'ocupació laboral dels joves
i les persones en atur de llarga durada. La subvenció que es demana és de 80.000 euros, a través de la qual es pretén estimular a les persones aturades d'entre 18 i 29 anys. En què, per exemple, per cada curs la Generalitat, la Diputació els ha finançat aquesta part entre 850 i 875 al voltant de 300.000 euros o cosa. Vol dir que encara hi ha un dèficit important, quasi de 200.000 euros per cada curs que la Generalitat ha deixat de finançar. Jo voldria fer incís referent a aquesta moció presentada, que també s'ha de saber el perquè de la situació actual. I voldria recordar de que la Generalitat rebia del govern unes ajudes per a l'escolarització del govern, parlo del govern, de l'Estat central, per l'escolarització no obligatòria de 0 a 6 anys, i que va ser en temps de Zapatero que aquestes ajudes es van reduir dràsticament. L'Ajuntament de la Ràpita ha donat llum verda perquè en un futur es pugui construir un nou hotel al municipi. El ple ha aprovat una modificació puntual del pla urbanístic en la zona de l'antic escorxador, ara un local d'assaig per a grups de música i cultura popular. Precisament, aquestes entitats encara estan a l'espera que se'ls ubiqui al nou auditori Sixto Mir. Actualment, la Ràpita no arriba a les 900 places hoteleres, insuficient per un poble que viu i aposta el seu futur en el turisme. Des de fa uns anys, la parcel·la que ocupa l'antic escorxador havia estat considerat un emplaçament ideal per ubicar un nou hotel. Ara, amb el vot a favor de tots els grups, s'ha aprovat modificar el Pla d'Ordenació Urbanístic Municipal per facilitar la implantació d'un hotel en un espai considerat estratègic. Permetrà que la Ràpita tingui eines, tingui opcions a captar inversions de grups hotelers que vulguen, en aquest cas, aprofitar una parcel·la privilegiada, una parcel·la singular com és la del Matadero, una parcel·la que està just a l'enclavament de lo que és el nucli urbà, la zona portuària, la zona del passeig, la zona de cultural del museu i l'entrada al Delta de l'Ebre, que és una dels paratges turístics i medioambientals més importants de tot el litoral català. Falta, però, concretar què passarà amb els grups de música i entitats culturals que fan servir l'escorxador com a local d'assaig. Esperen ser ubicats a les sales del nou auditori, però encara no tenen una data concreta. El ple municipal ha aprovat també un pla d'usos per l'edifici del sindicat, que Hisenda va cedir a l'Ajuntament el maig de l'any passat i que en el futur acollirà la nova comissaria de policia local. Divendres, un dia abans del previst, va reobrir el mercat municipal d'Amposta i totes les mirades s'han fixat per un dia més en el sostre que en les parades, almenys per comprovar com ha quedat després de la substitució de la coberta al complet. Els comentaris eren força positius. Ara es tanca la primera fase de la rehabilitació de l'equipament, que ha costat uns 450.000 euros. L'actuació al mercat continua amb les obres per millorar l'accessibilitat als banys i els laterals. Durant els 3 mesos que s'han allargat les obres, s'ha comptabilitzat el treball a les alçades amb el dia a dia del mercat. Aquest dissabte, Queretes va viure una jornada molt especial. Després de 3 anys d'obres de rehabilitació, les portes de l'Església de l'Assumpció es van obrir i els bancs van tornar a omplir-se de fidels. La missa inaugural va ser oficiada pels més alts càrrecs eclesiàstics, que van atraure gent de tota la comarca i també gent vinguda de Barcelona i Saragossa. L'espera s'ha fet llarga, però finalment l'Església de Queretes va tornar a omplir-se de gent durant la missa inaugural. La celebració va estar presidida per l'arquebisbe de Saragossa, Vicente Jiménez, i el cardenal Juan José Omella, originari de la localitat. Des de l'Ajuntament van aprofitar este dia per a dedicar-li a este fill il·lustre de Queretes el nom de la plaça de l'Església. El cardenal va mostrar-se molt content i agraït amb este reconeixement. Que normalmente estas cosas se dan cuando uno muere, ¿verdad? Y a mí me lo dan en vida y digo, bueno, ¿qué he hecho yo para merecer esto? Bueno, pues lo agradezco, este detalle, que dediquen esa plaza de la Iglesia a un hijo que es cardenal. No había habido nunca en Cretas ni un obispo ni un cardenal en la historia. Bueno, pues agradezco ese detalle que han tenido los cretenses conmigo. Des del consistori estaven molt satisfets per tornar a tenir la Iglesia oberta i per comptar amb un ambaixador del poble tan destacat.
és el millor embajador que hem pogut tindre, no? Cada any nombrem un embajador de la Fira del Vi aquí, però vamos, ell pot ser que sigui pues, lo pare de tots aquests embajadors que hem anat nomenant, no? Cada any. I la veritat que és això, pues, que allí on va, pues, ell, lo nom de Queretes lo porta tot arreu. Un cop reobert el temple i destapada la placa de la plaça, uns veïns del poble van dedicar-li una jota al cardenal. Al cardenal Juan José. Quin pati volem per a l'escola? Aquesta és la pregunta que es van fer professors, alumnes i pares del Col·legi del Temple de Tortosa. I aquest cap de setmana, en una jornada participativa, han posat en pràctica els resultats. Han pintat parets, instal·lat taules i restaurat els gronxadors. Pintura de colors, pinzells i moltes ganes de col·laborar amb la comunitat educativa. Aquestes són les variables que dissabte al matí van entrar en joc a l'Escola del Temple de Tortosa. Una 80ena de famílies van acudir al centre per posar el pati a punt. Primer vam fer una diagnosi del centre de què necessitàvem. Vam preguntar als alumnes per totes les classes que volien ells del pati. Vam preguntar a les famílies també com els agradaria el pati dels seus fills. I una vegada ja han fet el projecte, i ara ja els han demanat que vinguin a ajudar-nos. Sempre hem fet coses, que les famílies han col·laborat, però esta vegada és que realment hi havia molta feina a fer, es necessitava molta gent. I durant tot el curs anirem fent més coses per a dissenyar el pati que volen els nostres xiquets. Havia una columna de terra, amagarat pales i poals. I poals, i hem començat a tapar tots els crocs del pati. Per exemple, pintar algunes parets, ficar cuinetes als petits i més coses. Aquest projecte no només té per objectiu arranjar el pati de l'escola, sinó també promoure la participació i cohesió social de tota la comunitat educativa i consolidar un model d'escola pública, participativa i integradora. Més de 20 joves han estat premiats en la primera edició del concurs d'Instagram dins del calendari Montsià Jove 2018. Els joves que han presentat candidatura eren d'entre 14 i 24 anys, però s'hi podien presentar fins als 29. El nou repte de la xarxa de serveis d'informació juvenil, constituïda per tots els punts d'informació juvenil del Montsià, ha estat la convocatòria del primer concurs d'Instagram, un certamen dirigit als joves d'entre 14 i 29 anys i que se'n va fer l'entrega el divendres passat. La participació ha estat molt elevada per ser la primera edició. En total van presentar candidatura 22 joves de la comarca que han passat per les mans d'un jurat molt expert. Bueno, el jurat vam intentar que hi hagués una persona tècnica experta de l'Escola d'Art i Disseny d'aquí d'Amposta. Després hi havia una tècnica de l'oficina jove del Montsià, la Seila, i després un de tants regidors d'aquí de la comarca, també concretament la regidora de Joventut de Masdenverge. La intenció ha estat fomentar la participació entre la joventut, que siguin capaços de compartir els seus gustos, aficions, entre d'altres, amb l'objectiu que interactuïn amb l'administració i que la vegin d'una forma més natural com a interlocutor. La guanyadora va ser Eva Mascarell, qui va rebre com a premi de per part del Consell Comarcal del Montsià una càmera GoPro. Esta m'ha fet lo doble d'il·lusió, perquè a més és un concurs de la terra, de la xarxa Montsià Jove, i sempre lo de casa sempre fa més il·lusió. No obstant això, la resta de participants també van rebre el seu reconeixement amb un diploma. A l'acte també va presentar-se el calendari editat en què s'hi plasmen les 6 fotografies guanyadores. Amposta ha presentat la nova unitat muntada de la policia local. De moment comença a galopar amb dos cavalls cedits per l'hípica Frisones de la Cruz. La unitat, però, pretén ampliar-se els propers mesos. Policies vestits de gala en el dia de la presentació de la nova guàrdia muntada. Els cavalls de la policia local van obrir la desfilada dels Tres Tombs d'Amposta, però aquesta només va ser l'avançada d'un projecte que pretén ampliar-se els propers mesos. L'acció d'avui ha sigut l'embrió d'aquesta unitat muntada. Durant aquest any 2018 també realitzarem una altra acció a la Festa del Mercat a la plaça i intentarem consolidar aquesta unitat per mirar si en els anys futurs poguéssim realitzar el que seria el servei operatiu de la unitat. La iniciativa és fruit d'un acord amb la hípica Frisones de la Cruz d'Amposta. Aprofitant de que s'havia realitzat ja diferents accions amb Frisones de la Cruz, se'ls va proposar i doncs, hem arribat a un acord
ells ens cedeixen de forma totalment desinteressada els cavalls perquè nosaltres puguem posar en funcionament el que seria la unitat muntada de representació institucional de la policia local d'Amposta. De moment, la Guàrdia estarà formada per 2 genets, però és previst d'ampliar-se a 4 a mig termini. Els olis d'oliva han tingut el seu espai aquest cap de setmana a la Fira Intercomarcal de l'Oli a Móra la Nova, un certamen que no només ha servit per exposar i donar a conèixer aquest producte, sinó també per descobrir totes les seves propietats i possibilitats. Com en cada edició, també s'han premiat els millors olis per votació popular i els millors segons el panell de tast oficial d'olis verges d'oliva de Catalunya. Va començar dissabte a la tarda i es va allargar fins diumenge al vespre. En total van passar-hi més de 3.000 persones. Aquest és el pavelló firal que ha acollit més d'una quarantena d'expositors entre cooperatives i almàsseres de la Ribera d'Ebre, de la Terra Alta i del Priorat, una fira intercomarcal que camina cap al futur. La FIO enguany ha inclòs moltes novetats. En destaca la participació infantil amb activitats per apropar els olis als més petits i la presència artística, però també la participació de més empreses de producció que l'any passat. Molts expositors, molts molins, moltes almàsseres. Realment estem supercontents perquè ha sigut un èxit. El certamen ha arribat enguany a la seva 16a edició, que segueix en la línia de premiar els millors olis segons els expositors i segons el panell de tast oficial d'olis verges d'oliva de Catalunya, que enguany ha triat Mas del Flandi, de Calaceit, com el millor oli de la FIO 2018. El certamen, però, enguany diu adeu a un dels pocs comercials de la comarca que ha venut més oliveres en 40 anys. Per sort o per desgràcia sí, ha arribat el meu punt final, me jubilo, i m'agradaria poder continuar, però bueno, les circumstàncies són les que són. La segona nit de l'Extra Verge, on més de 100 comensals van participar-hi, va ser una de les activitats que ha entrat millor en el si de les novetats de la fira. El certamen, segons els experts, és un dels més ben ubicats del territori. Jo crec que és la fira, una de les poques fires en aquestes terres que està focalitzada amb l'oli d'oliva, que no hi ha altres productes, que no hi ha, no és una fira, diguem-ne, les fires de poble, no? Que hi ha de tot. La FIO va servir també perquè el pregoner Josep Sucarrats pogués conèixer de primera mà d'Òlium, el projecte comú de diversos productors d'oli de la Ribera d'Ebre. La celebració de Sant Antoni encara cueja. Amposta ha celebrat aquest cap de setmana una festa dels Tres Tombs en homenatge a Sant Antoni. Hi ha participat mitja dotzena de clubs de cavalls i una quinzena de carros. Hi ha hagut desfilada, missa i benedicció dels animals. És ben clar que els gossos de tot tipus de races, les tortugues i els ocellets han reemplaçat els animals de càrrega en les benediccions de Sant Antoni. Així es va poder constatar diumenge a Amposta. Però aquest només va ser el colofó final de la desfilada dels Tres Tombs de la capital del Montsià, que va recórrer durant més de 2 hores els carrers més cèntrics de la població. Hi van participar una dotzena de clubs de cavalls i més de 15 carros decorats per a l'ocasió. No hi van fer falta els cascavells, els vestits tradicionals i els de gala, en una jornada que va treure centenars d'ampostins al carrer. I la Sènia també ha celebrat Sant Antoni. En aquest cas, la festa s'ha allargat tot el cap de setmana. Va començar dissabte a la tarda amb una exhibició de gossos d'atura amb oques i la foguera de Sant Antoni. Els senyencs van aprofitar el caliu del foc per fer una torrada de carn. Moment també pel sorteig de la rifa de Sant Antoni amb un premi de 400 euros. I diumenge, un dels clàssics per aquestes dates, la volta dels Tres Tombs, que va començar i acabar al passeig de la Clotada. La missa en honor a Sant Antoni va donar pas a la processó i la benedicció dels animals. La festivitat va acabar amb un dinar popular. Els veïns de la Mata tenen experiència en celebrar el Sant Antoni amb neu. L'any passat va ser l'únic poble de la comarca dels Ports que no va aplaçar la seva festa per la forta nevada. I enguany, aquest factor tornava a espantar la celebració. Finalment, però, no va haver-hi canvis. La foguera, les tronques, la cigarrera i la germanor entre els veïns van tornar a omplir els carrers de la localitat. La festa comença el divendres, però pren rellevància durant el matí del dissabte. Amb un tractor s'entren les darreres tronques per formar la foguera que cremarà la vesprada i que serà l'epicentre de la celebració. Esmorzars, dinars, sopars, converses, tot gira al voltant de la foguera, que és el que els veïns i visitants aprofiten per escalfar-se, ja que a la Mata no es construeix barraca per Sant Antoni. Sí, així no se fa barraca, es fa foguera,
i per tant és un poc diferent. El que és la foguera en si són tronques de carrasca i arbres que estaven caiguts, es arrepleguen i no es fa una barraca com a tal, sinó una foguera. Com és habitual, els Sant Antonis compten amb un moment molt especial, la benedicció dels animals. A la mata, desafiant la freda nit de dissabte, es podien veure cavalls, burros, gossos i altres animals de companyia, tots passant davant l'Ajuntament per ser beneïts i rebre la coqueta. Però el que més destaca de la festa de la Mata és, sens dubte, la cigarrera. Sí, això és un element característic d'ací del poble. Es cull la cigarrera i es té eixuant-se durant tot l'any. I bueno, després és la festa dels crios, se fuma la cigarrera. Enguany, la festa va estar uns mesos sense tenir majorals, però finalment el grup de caçadors de la Mata va decidir fer-se càrrec de la preparació dels actes perquè la festa quedés el més lluïda possible. El Sant Antoni de Cintorres cada any pren més rellevància i són més els veïns i visitants que s'apropen al municipi per viure la festa al complet. Un dels actes més tradicionals és l'arrastre de les carrasques, que no deixa indiferent a ningú. Hem veure com es transporten amb els cavalls les rames que després cremaran a la plaça Vella per poder torrar i passar la nit en companyia d'amics i familiars. Preparats al poliesportiu, com cada últim cap de setmana de gener, els cavalls i arriers esperaven que començara la festa per mostrar tota la seva força arrossegant i transportant les carrasques. Aquest esdeveniment és tot un clàssic de la festa cintorrana i en ell participen aficionats al món del cavall d'arreu del territori. Una vegada van arribant els cavalls a l'Ajuntament, els majorals trauen les carrasques i les tallen per elaborar la foguera que cremarà durant tota la nit per poder torrar i fer caliu a la vora del foc. Després, la festa es trasllada a l'església. Allà comença la benedicció dels animals, on participen gran quantitat de cavalls i d'altres animals fent la volta pels carrers principals del poble i passant davant l'Ajuntament per rebre la coqueta. Tot, com sempre, ben acompanyats pels gaiteros i tabalers, que en aquest cas de Cintorres, els que van posar el toc musical va ser el grup de Morella. Enguany, el Sant Antoni de Cintorres ha sigut més especial que mai, i és que la representació de la vida del Sant Antoni compleix 25 anys de la seva recuperació al 1993. Aquesta obra de teatre explica la història de Sant Antoni i és l'única de la comarca dels Ports que està escrita íntegrament en valencià. A més, amb el temps, els cintorrans han aconseguit que siga també molt popular i coneguda. Enguany s'han complit 25 anys que fa que els veïns i visitants de Sant Antoni de Cintorres poden escoltar i veure la representació de la vida del Sant. Durant 40 anys no va haver-hi obra i amb el temps s'ha aconseguit que es pugui adaptar tant al poble que s'ha catalogat com la versió cintorrana de la vida del Sant. El responsable d'aquesta nova interpretació és Ferran Guardiola. El Sant, el Morondo, els dimonis i tota la gent que hi ha a l'obra pues, tracta o parla d'una manera molt cintorrana, els llocs són cintorrans, les formes, les construccions procuren ser cintorranes, sobretot per a buscar l'element ixe de que l'obra sigui quan més popular millor i que la gent se'n recorde sempre de l'obra. I durant aquests 25 anys, un dels personatges no ha canviat d'actor. Es tracta del Ciego de Cervera, que, acompanyat per un xiquet vestit de pastoret, escolta i introdueix l'obra en els moments de canvi d'escena. Ell, cada vega que ix, primer fa una introducció, després cada vega que el Ciego va dient alguna cosa, pues resulta que és el que va passant a l'obreta. I després, al final, pues, fa un, com un recull de tot i diu, pues, com aquell que diu, la moraleja que diuen els castellans. Per commemorar encara més els 25 anys de la particular obra de Sant Antoni a Cintorres, enguany van participar comedians d'altres generacions, entre ells la única dona que ha participat a les representacions de la vida de Sant Antoni. Palanques, un dels pobles més menuts de la comarca dels Ports, arriba a sobrepassar el centenar de visitants per la festa per excel·lència de l'hivern, el Sant Antoni. La festa comença al monte, anant a buscar tot el ramatge que conformarà la barraca. Durant el matí, aquestes són les feines, portar les branques, omplir i vestir la barraca i, finalment, donar forma a la construcció. Tot sempre és una festa quan s'ajunten els veïns per Sant Antoni. Els sopars de torrada de xorissos, llonganisses, cansalada i carxofes mai falten, ni les coquetes que es preparen les setmanes prèvies. Així mateix, tampoc falten els majorals. José Emilián ja no viu al poble, però ha fet una promesa. L'any que ve serà majoral de Sant Antoni. Ell recorda com era abans la festa quan hi havia més gent al poble que es feien actes que ara s'han perdut.
anàvem la vespre, ho entès, anàvem cada un, li baixàvem un pi pel majoral. Anàvem al pinar i li baixàvem un pi. Aquells pins, quan s'acabava la festa, el majoral els venia el que traia per ell. Se cuidaven que feien la vida del sant, fent la vida del sant, ensaiaven, estaven almenys dues setmanes ensaiant, els dimonis, que feien els dimonis, els diables, en aquell racó d'allà de la plaça, allí feien un taulat i feien la vida del sant. El traspàs de la vara de l'alcaldessa i regidora amb el seu respectiu nomenament va donar el tret de sortida al que seran les festes durant una setmana a Riba-roja d'Ebre. Santa Àgueda és una de les celebracions més esperades en aquest poble de la Ribera d'Ebre i que enguany arriba a la seva 32a edició. Un ple extraordinari per nomenar la nova alcaldessa i la regidora de Riba-roja d'Ebre. D'aquesta manera va començar la festa dedicada a les dones, que a més està declarada festa d'interès comarcal i que enguany arriba a la seva 32a edició. Bueno, la festa de Santa Àgueda és una festa que va iniciar-se, dels quals hi ha testimonis de fa més d'un segle. És una festa de la dona molt arrelada aquí a Riba-roja d'Ebre, que es va recuperar ara fa 32 anys i que s'ha anat enriquint amb diferents elements al llarg de la seva recuperació. És una setmana per gaudir de les diferents activitats, no només per a un públic femení, sinó també per a un públic masculí, i té el seu punt àlgid el proper dilluns, dia 5 de febrer, festa de Santa Àgueda, festa local i festa d'interès comarcal declarada pel Consell Comarcal en el seu dia. És una de les festes ribarrojanes més esperades de l'any. L'Associació de Dones de Riba-roja d'Ebre ha preparat un programa d'activitats que s'allargarà fins al 5 de febrer. Sí, el dia de Santa Àgueda és la missa, la provessó i després a la tarda el berenar de les dones. Entre les principals novetats hi ha la segona cursa popular de Santa Àgueda, que tindrà lloc dissabte 4 de febrer, el Dia Mundial contra el Càncer, una cursa solidària amb la lluita contra el càncer de mama. I fins ací l'informatiu al dia Territori Sènia d'avui. Aquestes han estat les notícies més destacades del dilluns 29 de gener. Que tinguin una molt bona nit. Temptacions, sants, dimonis, el bé i el mal, foc purificador, ritus pagans, tradició cristiana. Sant Antoni els Ports, la festa medieval del foc, del 13 de gener al 3 de febrer. Sabor, aroma, intensitat. Menús a 12 restaurants amb la trufa com a ingredient des dels entrants fins a les postres. Show cookings pràctics i degustacions per aprendre a cuinar la trufa. Certamen gastroliterari Morella negra com la trufa. Del 26 de gener a l'11 de març, jornades gastronòmiques de la trufa a Morella.